hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Jordi Martín Jordiet, coordinador del futbol 11 de la Rapitenca, serà l'encarregat de dirigir el primer equip del club, en substitució de Carlos Ríos. Diumenge, després de la derrota contra la Grama, Ríos va posar el càrrec a disposició de la Junta, però dilluns la Rapitenca va anunciar que seguiria. Posteriorment, Ríos va presentar la dimissió i el club la va acceptar. Jordi Martín, que debutarà este cap de setmana al camp del Sant Cristóbal, on els del Montsià buscaran els primers punts de la temporada, parla d'esta nova etapa. És una notícia molt bona. A nivell personal tenia moltes ganes de tornar a entrenar. L'últim equip de futbol 11 va ser juvenil nacional del Nàstic. Llavors, doncs, bueno, la veritat que hi ha molta il·lusió, l'equip ha encaixat al cos tècnic amb moltes ganes i la veritat és que moltes ganes d'anar al camp del Sant Cristóbal i intentar sumar els tres primers punts. Una de les coses bones del futbol és que cada dilluns te dona una oportunitat nova i queda molta lliga per davant. Jordi Martín realitzava aquestes declaracions durant la jornada en la que es va realitzar la presentació del futbol base de la Unió Esportiva Rapitenca, que va incloure una festa amb jugadors, jugadores i familiars. Fernando García, president del club, parlava de l'aposta per Jordi Martín i de la presentació de les categories inferiors. És un xaval que se li té que donar l'oportunitat de poder entrenar a tercera divisió i que pugui plasmar els seus conceptes a l'equip que tenim i aviam si tenim una mica de sort i podem guanyar un primer partit que ens donaria molt d'aire. Fa temps ja que a la Rapitenca s'està treballant molt bé i el futbol base m'ho està donant fruits. Al primer equip tenim 12 jugadors que són de la nostra cantera i això ens enorgulleix a nosaltres, ens ompli d'orgull. Per a seva part, Mireia Balada, regidora d'Esports de la Ràpita, destacava el creixement del club. És un honor, des del consistori, veure com la Rapitenca cada any creix més i més i és un goig veure tants esportistes junts. De fet, també, gràcies al president, que és Fernando, que fa que cada dia la Unió Esportiva Rapitenca creixi. Un club que, tot i les dificultats, camina amb fermesa cap al futur i és una gran família.